Acotar un dibuix significa indicar totes les seves mides reals perquè pugui ser interpretat i construït a la realitat. Els elements que formen una cota són la línia de cota, la cota en xifres, les línies auxiliars de cota, la norma principal de la cotació és que la línia de cota no pot ser travessada per cap altra línia. La segona norma és que a les cotes horitzontals la xifra de cota sempre va damunt de la línia de cota. La tercera norma és que a les cotes verticals la xifra de cada cota ha de quedar damunt de la línia de cota si girem el dibuix en sentit horari, és a dir, cap a la dreta. Una altra norma és que les arestes mai no es poden utilitzar com a línies de cota. En aquest dibuix és incorrecte perquè hem utilitzat una aresta per acotar la peça. Una altra norma és que les línies de cota han de ser paral·leles a les arestes que volem mesurar. Aquesta és incorrecta perquè volem mesurar aquesta aresta totalment horitzontal i, en canvi, la línia de cota està inclinada. Quan hi ha més d'una acotació en un mateix costat de la figura, podem utilitzar dues maneres d'acotar. O bé alineades, on les cotes van una a continuació de l'altra, però perfectament alineades en horitzontal, o bé l'acotació en paral·lel, en la que utilitzem una línia auxiliar de cota comuna a totes les cotes i acotem una damunt de l'altra, de més petita a més gran. Evidentment, totes les cotes han d'estar en la mateixa unitat i quan estiguin en mil·límetres no caldrà indicar-hi la unitat.